La sala d'exposicions de la Casa de la Cultura va viure la passada setmana la inauguració de la mostra fotogràfica Érase una vez, però ja no. Un total de 13 fotografies que han arribat a la Pobla per tal de fer reflexionar a les persones que visiten esta exposició. Tenemos expuestas 13 fotografías y algunos textos que van en consonancia con las imágenes. Las fotografías son de Pilar Taberner, que es mi compañera que estará hoy aquí también, y ella es fotógrafa, bueno, a mí me encanta lo que hace, me apasiona, me parece que tiene muchísimo talento para captar la luz. I és que a través de les imatges i els textos, les autores de la mostra volen tractar el rol no escollit per la dona, i el que en moltes ocasions les ha relegat és la societat. La exposición se llama Érase una vez, pero ya no. Y habla sobre todo sobre esos roles que se han estado de alguna forma relegando para las mujeres o imponiendo de esta forma tan sutil que la sociedad impone las cosas, ¿no? Volem explicar el que han volgut transmetre en l'exposició, que són els rols de la dona, els que no ha pogut elegir. Pensem que s'ha donat validesa a la dona, sobretot en l'aspecte de la maternitat, en l'aspecte d'ames de casa, i el que volem és que cada dona pugui triar realment el que vol fer en la seva vida. Però la vesprada no sols va estar plena de fotografies i textos, i és que les dues autores també hi van realitzar una xerrada al voltant de la temàtica. La mostra vol donar impuls a moltes dones per a visibilitzar-les més en els àmbits en què encara no ho són tant. Emmarca com, estant a disgust, continuem perpetuant algo que s'ha remarcat tant per a les dones i vull que puguem decidir que això es dona impuls. Realmente es una reflexión acerca de esos espacios habitados y espacios vacíos con respecto a las mujeres. Per a les autores, estar a la Pobla és un motiu de felicitat i és que volen acostar la seva visió i reflexió al màxim nombre de gent possible. Estem molt contentes perquè és el nostre objectiu, que el missatge arribi quan més persones millor. Esta mostra es podrà visitar fins al 7 de maig a la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura i de segur que qui la visite no quedarà indiferent. Creo que se van a encontrar con sus propias preguntas y eso siempre es algo interesante, ¿no? Creo que las preguntas que nos hicimos nosotras de alguna forma van a traspasar hacia la persona que venga a ver la exposición. Probablemente las preguntas no sean exactamente las mismas, pero se encontrará con otras. Una nova activitat que s'ha realitzat a la Pobla per a commemorar el Dia de la Dona. Nos gustaría no tener que hacerlo y poder hablar de cosas más divertidas y de cosas más interesantes también.